a dia d'avui tenim una situació econòmica en la que l'interventor municipal ens diu que tenim 233 milions d'euros de deute bancari, més de 75 milions d'euros a proveïdors, i que això és el gran desastre econòmic i principal ocupació d'aquest nou govern. Tenim que arreglar-ho, som responsables, vam dir que anàvem a arreglar-ho, però també és cert que quan dèiem que anàvem a arreglar-ho el que volíem dir era que anàvem a arreglar la vida de les persones, i per tant l'objectiu últim no pot ser sols arreglar l'economia de l'Ajuntament, i per això en estos 100 i pico dies que portem governant ja hem pagat més rentes garantides que mesos portem governant, perquè hem pagat les que ens pertocava i les que estaven allí en un calaix sense pagar. Hem pagat també beques de menjador per als xiquets que aquest estiu no podien menjar a sa casa i hem habilitat aquestes beques de menjador. Ara estem habilitant les beques de llibres per als xiquets. Hem posat ja a l'abast de la ciutadania un parc de vivendes per a aquelles famílies que quedaven desnonades o sense sostre, i per tant la nostra principal ocupació des de luego és arreglar l'economia, però sobretot arreglar la vida de les persones. I m'agradaria acabar aquesta intervenció fent una advertència perquè és una amenaça que tenim. Si no canvia el govern de l'Estat de la Nació en els propers dies, si entrem a l'1 de gener amb la llei de racionalització de les administracions locals, ni siquiera l'Ajuntament de Gandia va poder ajudar a pagar la llum, l'aigua, les beques, ni les qüestions socials de la nostra ciutat, perquè el Partit Popular així ho ha decidit en la seva llei. Així que esperem que canvie el govern i que el futur d'esta ciutat no estigui sentenciat per un Partit Popular que va mal governar la ciutat de Gandia i que crea lleis injustes per als ciutadans des del govern de la nació.